Hola a tots i benvinguts de nou al meu videoblog. Deixeu-me que us expliqui una anècdota que vaig viure no fa gaire, que em va passar a mi, perquè serà el punt de partida de la reflexió que faré avui, que serà una reflexió, com veureu, molt superficial, molt introductòria d'una qüestió que és molt profunda i que pot portar a moltes i altres deliberacions. Per aquest motiu us enllaçaré al text que hi ha sota del vídeo, entrades al meu blog on tracto el tema amb més profunditat. Doncs bé, fa no gaire es va presentar aquí a Mataró una associació LGTBI nova, una nova. Jo vaig anar a l'acte de presentació, on hi havia persones conegudes. Hi havia un noi, que jo ja coneixia, insisteixo, que va sortir al lavabo i al moment d'entrar em va mirar així, em va saludar, hola, hola, i em va mirar així i em va preguntar, com amb un to una miqueta estrany, no sabia que tu també fossis de per aquí. Com volem dir, t'entenes? Llavors, jo per un moment vaig estar a punt de dir sí, clar que soc d'aquí, però clar, el meu cervell va reaccionar ràpid i va dir no pot ser que em preguntis si soc de Mataró perquè ja ho sap que soc de Mataró, ja ens coneixem. Llavors, quan vaig entendre que m'estava preguntant així de manera indirecta si jo era maricón o no era maricón, d'acord? I llavors jo li vaig respondre no, jo no estic a cap associació, i he vingut a l'acte de presentació en qualitat de portaveu de Podem. I aquesta és l'anècdota. Llavors se'n van asseure. Per què ho explico? Doncs molt senzill i ara veureu la cosa. Perquè pel que a mi respecta, aquesta pregunta denota homofòbia. Sí? Independentment, i aquest és el punt interessant, independentment de quina hagués estat la meva resposta, tant si hagués dit que sí o que no. Per què és homofòbia? Doncs perquè basa el seu criteri per fer la pregunta en una cosa molt senzilla, i és la imatge, l'estereotip. Pel que es veu, jo no encaixava en aquell estereotip. La pregunta és, encara és més rebuscat, per què hauria jo d'haver encaixat en aquell estereotip? Sí? Si pretens fer-me encaixar l'estereotip a la imatge que tens, que se suposa que és homosexual, vol dir que tu estàs partint d'un acte discriminatori, tens una imatge infundada i fal·laç del que és, d'acord? No només això, sinó que si pretens fer-me encaixar és perquè amb el context, com que és la presentació d'una associació LGTBI, estàs donant per descomptat que tots els que hi hagin allà seran homosexuals, la qual cosa no és certa. És obvi, evident i elemental que hi haurà un interès d'aquestes persones per assistir allà, però no és inequívoc que hagi de ser d'aquesta manera. Llavors, aquesta mena d'homofòbia, que podríem dir homofòbia sociològica, òbviament no és, ni molt menys, no me l'interpreteu, subjecte de delicte penal per discriminació. No estic dient això. El que estic dient és que el fet que tinguem la diferència, que hàgim institucionalitzat la diferència, el fet de partir de l'estereotip, el fet d'intentar localitzar l'altre i preguntar-li que, ostres, com que no li has cridat l'atenció perquè potser, com que ell s'imaginava que pel fet d'estar allà jo podia ser homosexual i llavors no li cridat l'atenció per ser homosexual perquè no dono la imatge de ser homosexual, llavors aquesta manera de funcionar, d'acord, aquesta manera de pensar, és el negatiu, podríem dir, és el contrari de l'homofòbia, el negatiu. Per tant, no deixa de ser l'homofòbia, perquè són les dues cares. Això com s'explica? Doncs això s'explica per la lògica que existeix de la creació de la diferència. La diferència que es fa per extrapolació, o sigui, es recrea una imatge de l'altre que està feta conforme al que s'espera que sigui. I d'aquesta manera, en haver-hi aquesta imatge i acceptar la imatge, els valors, els rols que existeixen, es creen les associacions diferenciades, com aquesta associació LGTBI que es va presentar, que es focalitzen en aquesta diferència i en fer-ho el que estàs fent és perpetuar la diferència, d'acord? Què vol dir això? Que més que trobar un procés de normalització de la condició homosexual, en aquest cas, que és del que estem parlant, el que trobem és un procés de perpetuació dels rols. Insisteixo amb l'exemple de la pregunta d'aquest noi. Aquest noi intentava desxifrar, o sigui, necessitava un codi per desxifrar la meva sexualitat, sí? Ja és una miqueta preocupant que algú es preocupi de veure si resulta que aquest tio que sóc jo, que està posat allà, si és gai o no, perquè el context a mi em pot fer pensar que sí que ho és, però no sé què. Això ja és preocupant, no? Però aquest codi, sí, resulta que li donava unes pistes que no eren adequades. Què vol dir això? Que el codi que fa servir és el codi normal, és el codi que s'ha institucionalitzat. I fer seguir sempre aquest codi per desxifrar aquestes condicions de les persones, per oferir l'ajuda que s'hagi de fer, o per explicar-ho socialment, o per acceptar aquelles persones que s'adeqüen dins aquell codi, aquesta manera de fer-ho, això, en paraules de John Baudrillard, és conformisme, enteneu? Acceptar aquesta diferència. D'aquí que parlem de les etiquetes, LGTBI, una cosa aberrant també. Això em porta a parlar, i acabo aquí,
Un segon element que va lligat, i és el fet que la perpetuació de la diferència el que fa és, doncs, valgui la redundància, perpetuar-ho. I si el que fa és perpetuar-ho vol dir que no s'assoleix en cap cas un grau d'igualtat real i autèntica. La gràcia dels moviments, diguem, d'emancipació, d'apoderament, feministes, LGTBI o el que sigui, és que arriba un moment, i ha d'arribar, en el qual el motiu pel qual tu estàs reivindicant s'acabi, d'acord? I per tant no hagis de fer esment de la diferència, perquè a mi el que m'interessa és la igualtat. I per tant, si m'interessa la igualtat, no m'importa, no és convenient, no és necessari, és, de fet, discriminatori, d'això dic que és el contrari de l'homofòbia, posar l'ull sobre algú per saber si és homosexual o no és homosexual. D'acord? Igual com seria també discriminatori dir, que serien postures feministes radicals, que els homes, pel fet de ser homes, són incapaços d'entendre, per no sé quin motiu, si pel fet de ser homes, la realitat que viuen les dones. D'acord? Doncs això és el que perpetua la diferència. Això és el que fa acceptar aquests rols. I per tant, com deia abans, no s'arriba a una situació social de normalització, sinó de manera més banal d'incorporació dins del codi general establert d'aquelles formes de diferència. Jo crec que això és molt interessant perquè amb això trobem el conformisme que deia abans en paraules de Jean Baudrillard, però també trobem mecanismes de control social. Mecanismes de control social que es perpetuen, i aquí és la paradoxa, en base a moviments que pretenen dir-se progressistes i emancipadors. Crec que aquí és el quid de la qüestió i un dels elements que portaria més discussió. Ja dic que segurament això ho aniré tractant en altres vídeos, però us enllaço aquí sota en el text de descripció al meu blog, on trobareu articles on desenvolupo més aquest tema.